Aquest és un dels 5 ponts que formaran el futur accés a la C32 al sector de Can Alemany. Els treballs en aquesta zona estan molt avançats i els 3 ponts petits que enllaçaran amb el tronc principal estan gairebé acabats. N'hi ha 3 que ja estan molt avançades i el que seria el viaducte, el tram principal de gairebé 200 metres de longitud, doncs ja hi ha tota una part, la meitat del tauler, que ja està encofrat i amb tota l'estructura muntada, tot el cilindre muntat. L'encofrat és aquesta estructura de fusta que servirà de suport per al formigó. Ara, part del viaducte té l'aparença d'un antic vaixell. Es pot veure clarament com avança l'obra per arribar al pont que passa per sobre de les vies del tren. Hi ha un 5è pont, que és el que enllaça amb el pont actual sobre la plataforma ferroviària, que es manté, sobre la qual s'ha fet una actuació d'un issat, s'ha aixecat 60 centímetres l'estructura existent per poder enllaçar amb el nou pont i per enllaçar a la vegada amb el viaducte principal. Els treballs d'aquesta fase d'obres avancen al ritme previst, de manera que cap al setembre ja es podrà obrir el trànsit al nou accés a l'autopista. Després, la feina continuarà amb la urbanització de la resta de carrers de Can Alemany.